Abans d'obrir el castell ja estàvem mirant quines activitats podien llançar per a dinamitzar de nou el castell, sobretot celebrar que era la reapertura del castell després d'aquests 3 mesos de tancament. Aleshores vam començar a mirar quins espectacles, quin tipus d'espectacles o activitats podíem oferir. Degut a la situació encara de la pandèmia, espectacles a l'aire lliure era difícil de controlar, per tant vam veure la possibilitat de fer una exposició aprofitant que tenim una sala que no se li dona ús actualment, que és la sala dels escuts, que a més és una sala que es troba a la plaça d'Armes, que té accés per a persones amb una discapacitat o amb persones amb mobilitat reduïda i que a més té accés a aquelles persones que només volen anar al restaurant i no volen accedir al castell. Aleshores, aquesta sala, que a més té unes dimensions prou grans, era perfecta per fer una exposició i donar-li contingut i donar-li una activitat al castell en Setmana Santa que esperàvem molts visitants. La veritat és que l'activitat ha sigut, jo crec que ha estat acceptada perquè ho vam acompanyar d'aquests tallers o exposicions, o exhibicions, de tallers d'artesania i la veritat és que la gent ho ha valorat molt positivament. La veritat és que han estat molt boniques, les exhibicions han estat molt boniques perquè han sigut totes exhibicions de tallers ja d'artesania que estan en perill d'extinció, que no coneguem, la majoria hi ha alguns, per exemple jo, hi ha alguns que ja no ho he conegut, i aleshores veureu sobretot la gent que ha anat amb xiquets i ja no tan xiquets també, vull dir, ho han disfrutat. És per això que durant aquest mes de maig la prolonguem l'exposició i prolonguem per als diumenges les exhibicions. Sempre hem estat a l'aforo complet, hem intentat no passar de l'aforo de 330 persones, això sí, ho hem tingut molt controlat, però l'aforo de 1.300 persones, que era el que podien passar, des de l'hora d'obertura a les 10 del matí fins a les 8, que hem estat tancant el mes d'abril, i han passat aquestes 1.300. És una llàstima perquè el Castell d'Iniciativa admet molta més gent, no? I estem segurs que hi ha gent que ha vingut, i a més ho saben, gent que ha vingut a la nostra ciutat i no ha pogut visitar el Castell d'Iniciativa. És que des de l'àrea de turisme la proposta que se va fer l'any passat va ser que la gent d'Iniciativa no pagara o poguera entrar de forma gratuïta i es digueren que a nivell jurídic això no és legal, que qualsevol persona podria vindre, posar una reclamació i tenir dret. No podem discriminar per origen, és a dir, jurídicament no és viable. Amb un carnet era possible i aleshores vam dir, carnet, un que ja estiga en vigor i que molta gent ja el tinga, el carnet de la biblioteca. Es diria que han de pujar al castell a veure com hem modernitzat un poc el castell, sobretot els serveis, els serveis que n'hi ha de cafeteria, de restaurant, la plaça d'Armes, els serveis també de la plaça d'Armes i la Porta de Socors. El nostre objectiu és recuperar el castell. Sempre tots els treballs que hem fet ha sigut per recuperar el castell com era originalment, perquè en el castell us puc dir que el castell que nosaltres coneguem, la gent d'Iniciativa coneix, és un castell heretat. És un castell que era una propietat privada, que era una vivenda particular, que aquesta persona el va modificar al seu gust, se va fer el seu xalet, la seva casa, en tot el seu dret, i nosaltres coneguem aquest model de castell, però aquest castell no és el castell d'Iniciativa. El castell d'Iniciativa és una fortalesa. Per tant, ha sigut molt criticat el fet que hem eliminat elements vegetals. És que en el castell fortalesa, en les imatges que n'hi ha del segle X, del segle XVIII, fotografies del principi del segle XX, no hi ha elements vegetals, no hi ha jardins, fins i tot no hi ha ni arbres, perquè els castells no tenien, perquè era un perill d'invasió. I això m'ho diuen, tu imagina't en el segle XI, el segle X, pins. Això al tirar una fletxa te cremaven el castell seguida, no hi havia. El que passa és que el nostre castell, el que diguem és que tota la vida no, tota la vida el que nosaltres coneguem des de fa 30 anys que va ser comprat per la Generalitat i que Iniciativa el va poder recuperar, perquè abans era una vivenda particular. Aleshores, hem intentat recuperar, llevant elements vegetals que estaven en la muralla, que no deixaven veure la muralla, elements que també, la plaça d'Armes, ara és una plaça d'Armes més oberta, hi ha més visibilitat del conjunt. Tots els elements vegetals que hem retirat
hi havia ferros, hi havia maceteres, hi havia tubs, gomes, tot això ho hem retirat. Hem intentat fer gomes, tot el goteig, fins a dalt del castell, tot subterrani. I hem eliminat tots els tubs que anaven fins i tot per la muralla. Vull dir, és que no vull sensibilitat. Sensibilitat en estos 30 anys, no, abans, no? Quan era propietat privada, no vull ninguna queixa. Us puc dir que per part dels visitants que han vingut a la Junta que havien tingut que deixar el seu cotxe, no vull ninguna queixa, perquè ho han tingut molt fàcil, perquè en la web estava tota la informació d'on podien aparcar. Diumenges no n'hi ha zona blava, perquè la zona blava no se paga, n'hi ha més lloc encara per a pagar, realment gratuït. A més també que s'ha habilitat el pàrquing de l'Espanyoleto, del centre d'especialitats, que també era gratuït. I tenien 2 punts d'informació que era Caravana de Turisme i l'oficina, i 2 punts de trenet, en aquest cas de transport, que era el trenet i el bus. Ha funcionat molt bé. Damunt, això posa en valor tot el patrimoni que tens allí, en la zona del castell. El fet que no hi ha contaminació, no hi ha tràfic, no hi ha soroll. A més, també el tema de la restricció de vehicles al castell ha sigut molt valorada molt positivament pel sector de l'hostaleria. Què ha passat? Que la gent ha tingut que deixar el cotxe si baix. I després des d'ací, pujar al castell, o anar als museus i tal. Ha hagut més gent per la ciutat i això ha afavorit que, sobretot els diumenges i els festius, que ja estava prou buida a l'hora de dinar, ha passat al revés. Ara n'hi ha problemes per trobar restaurants per a tanta gent, com va passar aquest diumenge. Ara el que estem és animant als hostelers a que obrin també els diumenges. I vam fer una reunió després de Pasqua per comentar-lo, això que en l'oficina de turisme no troben, el diumenge per exemple ha passat que no trobaven lloc per a la gent que ve això, perquè ara tots o la majoria se queden a dinar. Se queden, perquè tenen el cotxe sí, pugen, veuen el castell, o van als museus, perquè l'entrada és una entrada única, van als museus i després de vesprada tenen una visita al castell. O al revés, no? Allarguen el dia i això, per això dic que per a l'hostaleria ha sigut molt positiu perquè aquesta gent consumís, que és el que es tracta.